El moviment ha fet moltes coses. La veritat és que no han aturat. De fet, cada pic procuram fer més coses. El que passa que ha hagut un canvi, una transició bastant important. O sigui, després de quan se va desfer la acampada, que se feien unes assemblees pràcticament cada dia que duraven 3 o 4 hores, això se va tenir la gran idea, una idea utòpica, però una idea molt ideal i no tenia per què no funcionar, que era que el moviment havia de funcionar de baix a dalt. Per tant, el que farien seria crear assemblees de barri a cada barri, on la gent aniria, d'aquestes assemblees sortiria una assemblea de coordinació que se diria Interbarris, i allà ens coordinaríem amb els pobles. Aquesta idea va ser molt bona, el que passa que a l'hora de dur-ho a terme, com moltes vegades passa, no va ser tan fàcil de dur. Primer, perquè la resposta ciutadana no va ser el que nosaltres esperàvem. Què passa? Que ens varen trobar que en realitat pues, les assemblees de barri, a un barri a lo millor de 500, de 1.000 persones, pues, eren 10, 15. Clar, això va ser un poquet... ens varen començar a desanimar bastant. Fins a Nadal ha hagut 5 assemblees de barri, quasi 6. El que passa que la migració ha estat, en vez de que el moviment s'estigui dividint en barris, el moviment s'està dividint en col·lectius afectats. És a dir, jo tinc problemes de feina, fan una reforma laboral, doncs jo el que vaig és a una assemblea on se trati aquest problema que és el que m'afecta a mi. Que tinc un pis i no el puc pagar, doncs m'aniré a la plataforma d'afectats per hipoteca. Que ma mare està malament i no la volen operar, doncs m'aniré a sanitat. Que tinc problemes en educació, doncs me vaig a l'assemblea de següents. Que són els col·lectius afectats que ara estan creixent. Cada pit hi ha més activitat a sanitat, a l'assemblea de Drais són espases i ara unes assemblees noves que han creat per per lluitar contra el tancament de l'Hospital Joan Marc i de l'Hospital General, a l'assemblea de Sauip, s'ha afectat per si pot ser que cada pic hi ha més gent afectada, amb la qual cosa les seves assemblees són més multitudinàries, i els barris han quedat un poquet per dues temes locals. Què passa? Jo, per exemple, el mes passat vàrem ja tancar l'assemblea de Santa Catalina. Per què? Perquè la idea era bona, però no vàrem trobar un mal local per poder afectar que fos lo suficientment important com per juntar un col·lectiu de gent que quedessin cada setmana per anar mirant i demés. El tema de que una farola no te funcioni o de que els cans pues, facin cacans no és suficient per moure la gent. Per tant, la migració és aquesta. Què és el que hem fet? Pues hem anat avançant i aprenent i ara mateix estem a tope, però a tope amb els col·lectius afectats de la gent. Bueno, yo difiero un poquito de lo que él dice, pero sí que hay una cuestión clara. El 15M ha hecho algo socialmente grande, que es que cuando Democracia Real ya tira la piedra del 15M, cuando cae el 15M ya no es Democracia Real ni es nada que se pueda parecer, ni es organización ni es nada. Simplemente es la indignación de la gente manifestada totalmente y en su punto más álgido. Es decir, que ahora cuando el 15M se ha querido, digamos, distribuir y organizar para barrios y tal, pues la verdad, no ha salido muy bien, pero como él dice, podemos hablar de dos tipos de 15M, que es el de los activistas y el de la gente que apoya. En realidad, esa falacia que dicen de que el movimiento 15M se ha radicalizado es absurda y es muy del gobierno. Así la gente normal pues no sale. Pero sí que es verdad que lo que hizo el 15M fue despertar las conciencias de los que ya estábamos pisados por todas las esquinas y la gente respondió a ello como tenía que responder. A partir de ahí, lo que se está haciendo, pues intentamos que la gente se organice, que la gente actúe, pero sí que es verdad que mucha gente de los activistas del 15M han tomado partido en un sentido bastante a la izquierda y radical. Bueno, pues eso ya cada cual es conciencia de cada cual y además es que es muy democrático que exista eso. Demà tenim, diguéssim, lo fort, que és una manifestació convocada a nivell internacional en més de 160 ciutats, que és, diguéssim, el pistoletazo de sortida de l'aniversari del 15M. No s'ha fet el 15 perquè el 15 és dimarts i seria molt arriscat fer una manifestació multitudinària un dimarts quan la gent se n'ha d'anar a fer feina, per la qual per això l'hem fet a dissabte. Sortim a les 5 d'escavespre des d'Esborn i acabam a la plaça Islàndia. Això és el que hi ha previst, previst i tancat. Tot el més que pugui sortir és per iniciativa ciutadana. No hi ha una coordinació que diguem, bueno, ara farem això i ara farem això altre. No. Allà ganes de, com ja se sap a Barcelona i com ja se sap a Madrid, tornar a dormir, que no a acampar, però no perquè vulguem muntar altre pic una miniciutat allà com va passar l'any passat, sinó com a acte simbòlic. És a dir,
El 15M, quan més va agafar força, va ser quan estava acampat, i quan la gent mos veia, i quan la gent s'acostava, i quan la gent apoyava. Un pit se va llevar l'acampada, ja no eren tan visibles. Per tant, com a acte simbòlic, la nostra idea seria poder quedar a dormir junts. I jo veig que això és un rumor general que hi ha. Si se farà o no se farà, no ho sé, perquè això ha de sortir no de coordinació d'un i dels altres, sinó que llavors, pues mira, hi haurà un turnos de micro obert, i si la gent considera que és oportú, pues mirarem de quedar-nos i ja veurem què passa. I també hi ha una altra iniciativa que és aprofitar aquest dia dels 12 per fer xarles i debats polítics, socials i de més a la plaça. Però també és el mateix, és a dir, és una idea comú que ja veurem si llavors qualcú ho prepara o no ho prepara, però tampoc no és que hi hagi res tancat així, que diguéssim, no, hi ha aquest programa d'activitats que potser sí que acampada sol ho tenen o a Barcelona. Aquí anem un poquet a veure com serà la reacció de la gent. Bueno, en realidad lo que él ha dicho es exactamente lo que se va a hacer. Precisamente eso es lo que mosquea al gobierno y a la policía, porque no saben por dónde vamos a tirar. Lo que está claro es que el día mañana, concretamente, cuando se termine la manifestación, se hará una serie de asambleas y la gente decidirá por dónde va a tirar. A partir de ahí, como el mal endémico de la izquierda siempre es la dispersión, pues como ya hay grupos activistas, como son los de Toma la Ciudad, como son los anticapitalistas, como son todos los grupos que se han hecho a partir de aquí, seguirán haciendo lo que tengan que hacer. Y estoy convencido que las manifestaciones se van a seguir pues, de una forma periódica, y no sé si radical, pero de todas formas, si hay que compensar la radicalidad del gobierno, habrá que ser muy radical con estas cosas. Bueno. Aquí la veritat és que hi ha una diversitat d'opinions bastant grossa. Sí que és vera que, com comentava ell, ante la radicalitat de les retallades i de que parell que en el govern i els banquers i demés tenen carta blanca per fer el que els doni absolutament res amb total impunitat, pues, la resposta més lògica és que també s'hagi de radicalitzar un poquet les accions. Però, des del meu punt de vista, sempre pacíficament, perquè el mínim que poden fer és donar exemple. Per això, el que estan fent ells és tot el contrari, pacíficament. És a dir, molts traten a nosaltres de terroristes i jo penso que els terroristes són ells. O sigui, nosaltres vivim una democràcia representativa on una sèrie de persones han de fer, perquè això és la democràcia, el que vol el poble, o el que necessita el poble. I aquí és totalment al revés. Fan el que volen ells i el que necessiten ells. Con la qual cosa, és bastant radical i bastant, per això, ho considero bastant un tema de terrorisme. Què passa? Jo, personalment, hi ha unes barreres que no vull cruzar. Jo mai m'aniré a cremar un ajuntament, per exemple. Per molt radical que se posi la cosa, no ho faré, no està dins mi faró. I a més, sí que tinc contactes i conec gent des de fora d'Espanya, el moviment 15M ha estat un exemple per el seu pacifisme. Malgrat llavors, quan surti la notícia, sempre surt que hi ha qualque policia ferit, quan llavors cadascú, si se'l vol, se'l creu. No? Però la majoria del moviment 15M és pacífic. O sigui, les nostres armes són les nostres mans i estem aquí asseguts i si ve la policia i mos pega, mos callam i mos deixam pagar com qui diu, perquè en realitat si no, sabem que la raó la perdríem des del moment que agaféssim una actitud violenta. Això és la meva opinió. Sí que és veritat que hi ha molta altra gent que pensa que s'ha de fer una passa més endavant i que s'ha de radicalitzar un poc més la cosa o s'ha de ser un poc més contundent. Jo m'aquest aquí. Bueno, yo difiero en este sentido un poquito del tema. Los que venimos ya de los palos del franquismo, los que nos han dado por todas las esquinas y sabemos de qué va eso, yo creo que no es comparable para nada la situación. Y aunque los neofranquistas son los que están mandando actualmente y siguen la política de los ricos para los ricos y lo demás que se, perdón, que se fastidien, lo cierto es que el 15M, las tres máximas del 15M son la indignación, el pacifismo y el asamblearismo. Todo lo que se salga de ahí ya no es 15M. Entonces, lo triste es que se va a salir mucho de ahí, porque ante el terrorismo de Estado y ante el terrorismo policial, la gente no se puede quedar con las manos en los bolsillos. O sea, no somos sacos de golpes. Y automáticamente pues, habrá respuestas ciudadanas que sean bastante más radicales, pero que quedan fuera del 15M precisamente porque no cumplen la norma del 15M. Digamos que ¿hasta cuándo va a durar el 15M? Pues mientras haya gente pacífica durará el 15M. Lo que está claro es que los radicales se irán por sus lares y yo pienso que el 95% del 99% que supone el 15M se optará por la paz y por la normalidad. Es decir, el sistema
más allá de la democracia que existe, son los antisistemas, por ejemplo, ¿qué predican? Cambiar el sistema, pero coño, no da ninguna respuesta. Lo que se trata no es de cambiar el sistema, que es el menos malo de los sistemas, como decía Churchill, no la democracia, pero lo que se trata es de cambiar la gente que manipula y realmente se está cargando la Constitución, que son los políticos actuales, y meter gente del pueblo, y que sea el pueblo el que mande y el que gobierne, para el pueblo. Coño, el ejemplo de Islandia es claro y ahí está, y si tenemos que seguir por ahí, pues seguiremos por ahí, pero es que lo que no puede ser es que una minoría se radicalice y ya todos seamos radicales. No, el 15M es pacífico por encima de todo y es asambleario, y eso lo mantendremos hasta el final. Hombre, la veritat és que me fa un poquet de rialles, no? És a dir, quin millor puesto hi ha per reivindicar que la plaça del poble? És a dir, la plaça més grossa o més simbòlica de la ciutat, de la localitat que hi hagi. Jo estic completament en contra de que mos n'hagin d'anar a un altre puesto d'acampar, perquè nosaltres no anem a fer una acampada, no anem a fer una torrada mentre fem un joc amb amics. Estàs reivindicant una crítica en el sistema polític, econòmic i social del país. I això ha de ser visible, o sigui, no mos n'hem d'anar a Lluc a fer això, mos n'hem d'anar a on mos vegi més la gent, amb la qual cosa, totalment d'acord en que si aquí és plaça Islàndia, és a dir, plaça Espanya, doncs és aquí que hem d'anar. Que llavors, que ells volen que fins a les 10? Bé, allà hi ha un terme que se diu desobediència civil no violenta. Jo entenc que les lleis, vale, ells diuen que s'han de fer i s'han de complir, però hi ha d'haver un marge. Perquè, sobretot, és que nosaltres no volem estar a la plaça Islàndia per muntar una festa i no deixar ningú dormir ni fer cap història rara. Estem allà reivindicant els nostres drets que ells, que haurien de preservar-los, pues els estan trepitjant completament. Con la qual cosa, jo estic d'acord en sol que si ells diuen fins a les 10, pues fins a les 2 o fins a les 3, i ja ho veurem. Perquè el que jo penso és que ells tenen la política de la por. Nosaltres te prohibim i tu alerta que te pegarem, alerta que vendràs la policia, vale, tot això me'l pareix molt bé. Però a mi m'agradaria veure si hi ha 30 o 40 mil persones a sol, quan jo espero que hi hagi, a veure si la policia tindrà nassos a una gent que està pacíficament tranquil·la, fent un sistema assembleari, decidint les seves coses, a venir a cot de porra a veure què passarà. Perquè jo t'ho dic el que passarà. El dia següent no n'hi haurà 30 mil, n'hi haurà 60 mil a la plaça. Bueno, no ho poden suposar. El que sí que jo supos és que si després de la manifestació la gent no se'n va a casa seva i se queda, fent costat, i mos trobant com l'any passat 3.000 o 4.000 persones allà assegudes, jo veig difícil que la policia entri a matar en tanta gent. Ah, si passa el que a vegades passa, que un pic la manifestació s'ha acabat, la gent se'n comença a anar i quedem allà pues, 100, 200, 300 persones, doncs pues, clar, ells a lo millor... jo tampoc no sé quines són les seves ordres d'actuació, però 100 persones són fàcils de desallotjar, 3.000 no. El qual, la veritat és que no ho sé. Lo evident, no. És a dir, nosaltres ara en el manifest que llegirem, el que fem molt hincapié és que nosaltres som el 99% de la població. Això és algo que se tindria que tenir molt en compte. És a dir, hi ha un 1% de la població, que són polítics, banquers i de més fortunes del món, que mos estan tropitjant, que estan fent el que els dona la gana, i que seguiran fent-ho si segueix havent aquesta impunitat i aquesta falta de reacció de la gent. És a dir, nosaltres ho permetim. Una de les coses que va dir el precursor de la revolució islandesa és que nosaltres teníem el concepte equivocat. Els polítics són els nostres assalariats, perquè són nostres que els hi paguen. Con la qual cosa, si ells no saben fer la seva feina, nosaltres els hauríem de dir com fer-la. La resposta ha d'estar en el carrer, sobretot demà, és a dir, s'ha de demostrar que la indignació cada pic va a més i que això no se pot quedar així. Fins a quan aguantarà la població? O sigui, és hora de reaccionar ja, que no som mercaderia en mans de polítics ni banquers. Sempre hablo de un 15M moderado. Es decir, que la mayoría de la gente que sale a la calle no es extremista, no es política, es gente, es simplemente gente, españoles que están indignados por lo que nos están haciendo a todos. Y a partir de ahí lo que hay que hacer es mentalizarse un poquito más y salir a la calle a decir, no queremos esto. Y como no queremos esto y además la Constitución nos apoya, queremos que vosotros políticos os vais o lo remediáis. Y esa es la cuestión. Hemos elegido un gobierno para España y no para Europa. Y lo triste y lamentable es que a través del gobierno de España lleguen las normativas, leyes y órdenes de Europa. Ahí no podemos estar de acuerdo nunca.